De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Resistència analògica! Avui? Avui hem mort d'èxit. Això, gràcies. Avui hem mort d'èxit. He anat a la biblioteca, he posat cervell i m'han sortit un fotimer de llibres, però molts. I el primer que he pensat és que hauria de seleccionar 2 o 3 perquè més no me'n deixarien treure. I aquí la primera sorpresa i de pas primera dada útil de ràdio de servei que us oferim en aquesta secció d'avui. Jordi, sisplau. El nombre màxim de documents en format paper que es poden prendre en préstec a les biblioteques municipals és de 15. 15. Ara entenem per què tenies tants llibres a sobre la taula me'ls avui. podien dur tots. Al final no els he agafat tots, he agafat només 7. Igualment us puc dir que estic absolutament sobrecarregada d'informació. Aquí els 7 responsables del meu sobrecarregament, que sabes de tu cerebro, sombras del cerebro, el cos humà, l'ànima està en el cervell, que per cert és d'en Ponset. Pots dir el títol? El alma está en el cerebro. Ah, no, és una afirmació. El alma está en el cerebro. La paradoxa de la saviesa i el cerebro rei. Bé, tot això. Com que no sabia per on començar davant de tot això, el que he fet és començar triant la banda sonora, que avui té com a element amalgamador coses de formes semblants que fan sorolls molt diferents. Tenim, per exemple, l'esfera que fa tic-tac, que és pràcticament igual que l'esfera que fa pip-pip. I també tenim la vaca, que fa això, que s'assembla molt en forma, però en gran, a això que és nou, que us encantarà, que és el mico que crida. Que també pot ser el mico que parla, si el manipules així. Jo confirmo que això no és un mico, això són unes senyores dins de la caixa cridant. Bé, aquest és la meva selecció d'efectes sonors d'avui i ja tinc solucionat el problema dels efectes sonors, però seguia tenint un problema que és per primera vegada en aquesta secció tinc massa informació i no tinc prou temps per llegir-la, entendre-la tota i poder-la explicar, així que m'he il·luminat i he decidit que en comptes de triar la banda sonora en relació al tema, triaria el que explica en funció dels sorollets que puc fer.